Mira, Joan. Mira, mira. Joder, Dafne, quin domini. Jo no sé fer res. Home, alguna cosa sabràs fer, no? No. Vas darrere del tio que li surten els ganivets per les orelles. Un moment, hi ha un tio que li surten els ganivets per les orelles? Ei, hola, Blai. Què passa? Què hi fas aquí? No sóc el mateix que tu. Sí, home, ara em diràs que tu saps fer coses de circo, va. Ei, que jo sóc acròbata. Sí, va, home, i què Mira, més? mira, mira, mira. La puta, Blai, tio, però si això és collonut, ets un artista. I tu què saps fer? Jo sé fer això amb la llengua. Va, en sèrio. Bueno, que és un número molt elaborat que necessito un temps de preparació Vaig al lavabo. Ei, Angèlica, quins frics, eh? Tu ets dels meus. No, encara que no sé exactament què vols dir, ser dels teus. Què saps fer? Soc... Què? Em promets que no em miraràs amb cap mala cara? Bueno, i amb quina cara t'he de mirar? Soc contorsionista. Mira, mira. I... Veus? Amb aquesta cara. Per què tothom em mira amb aquesta cara quan ho faig? I tu què saps fer? Jo sé fer això amb els dits. No, en sèrio. Bueno, és un número molt elaborat que necessita un temps de preparació, d'estar pensant-hi amb el de... Ens veiem ara, Angèlica. Pues no me he puesto a levitar y me dicen que eso ya está muy visto. Caray. Levita. Hòstia. Què passa, Joan? Hola, Peter. Ei, Tu què? Aquí, amagat com jo, no? no, jo estic fent escalfament pel meu número. Ah, sí? Mira. No, home, no. Mira, Que no. que miris, cony. Ara? Hòstia, un helicòpter! Ja veuràs. Un mamut. No, merda, és un elefant, m'he de retallar els pèls. Oh, Espera, veràs. Hosti, espera. La torre de Pisa! Ara, i ara... Hòstia, la Sagrada Família, tio. Això és molt bo. I tu què saps fer? Jo... Bueno, jo... Sí, jo sé guinyar un ull i després l'altre. Sí, mira. Un moment, Va, tio, en sèrio, no digues què saps fer. Bueno, que sé fer... A veure, aviam, és un número que va precedit... Me'n vaig. Espera! Oh, sí, el Taj Mahal! Mira! Desapareixo. Hop! Apareixo. Desapareixo. Hop! Apareixo.